Entre 250.000 i 500.000 persones pateixen cada any en tot el món lesions medul·lars per accidents, les quals deriven nombrosament en paraplègia o tetraplègia. Som-hi! Safata orientada a la millora de la inclusió i l'autonomia. Entre 1,5 i 4 nadons sobre 1.000 en tot el món naixen amb paràlisi cerebral. Al voltant de 6,5 milions de persones pateixen Parkinson en el món. Entre un 20 i 30% de les persones amb lesions medul·lars presenten signes clínicament significatius de depressió. A Espanya hi ha 2,5 milions de persones amb mobilitat reduïda. Aquests grups tenen en comú el factor de que no poden realitzar fàcilment tasques quotidianes per la limitació del moviment als membres superiors. Per això, la nostra hipòtesi consisteix en una safata que s'adapta a les cadires de discapacitats i que té incorporat un braç robòtic, el qual oferiria la possibilitat de realitzar accions simples com menjar, beure o utilitzar el telèfon mòbil. Unes tasques quotidianes que, al poder realitzar ells mateixos d'una forma assequible, millorarà la seva autonomia i la seva inclusió es veurà afavorida. L'origen d'aquest projecte naix del nostre interès per aplicar els coneixements de tecnologia que hem desenvolupat al llarg dels anys de l'ESO en la millora de la societat actual. Ens vam adonar que la inclusió d'aquestes persones deixa molt a desitjar i que la seva independència es veu minvada notablement degut als recursos inexistents o difícils d'adquirir. Una cadira de rodes motoritzada pot costar 30 euros i així tenim alguns preus d'alguns altres productes. El material triat, tant per a la safata com per al braç robòtic, és fusta. En els sortints de la safata que recolzen sobre el reposabraços, uns orificis ajudaran a passar i ajustar les cingles. En el centre de la safata, un imant fixarà el dispositiu corresponent, plat metàl·lic, teclat. Per al moviment del braç robòtic s'han col·locat 3 servomotors SG90, amb un angle de gir de 0 a 180 graus. Per al maneig dels servomotors s'utilitza un joystick i 2 polsadors. El control del braç robòtic s'aconsegueix amb la programació d'una placa d'Arduino. A més, hem col·locat un altre polsador que al prémer-lo el brunzidor vibra i avisa a ells o les cuidadores que la persona necessita ajuda. A més, hem fabricat peces amb la impressora 3D, dissenyades amb Tinkercad, i altres peces com la cullera o la caixa també seran impreses amb el mateix procediment. Hem utilitzat teoremes i lleis matemàtiques, com el teorema de Pitàgores per a calcular la longitud i la distància del braç robòtic, o la llei de la palanca per a calcular la longitud del polsador per a que una lleu pressió funcionarà per a prémer-ho. Hem calculat el preu aproximat de la safata i els resultats comparats amb altres productes al mercat que tenen un propòsit semblant és molt més assequible, ja que la majoria solen costar sobre 3.000 euros. La nostra safata té un preu aproximat de 76 euros i tenint en compte que la renta media per càpita en Espanya és de 24.998 euros a l'any, és fàcil d'obtenir. A més, al estar programat en Arduino, el seu codi és obert, per lo qual qualsevol persona pot muntar el seu propi braç robòtic a casa. Aquest projecte ha demostrat ser una solució innovadora i prometedora per a millorar la vida de les persones amb discapacitat en les extremitats superiors i brindar suport funcional i autònom en les seves activitats diàries. Té el potencial de canviar la vida de les persones i reduir la càrrega dels cuidadors. Esperem que a través de la millora contínua aquesta solució benefici a les persones en el futur i promoga la investigació i el desenvolupament de serveis robòtics.